Avui és 20 de novembre, és el Dia Universal dels Drets dels Infants. Per això, nois i noies de Tiana llegiran el manifest en defensa dels drets dels infants i adolescents de Catalunya. Les escoles i professors han sabut portar la situació, però no hem après suficient des de casa. Les mesures de seguretat han estat bones, però hi havia gent que no les respectava. Durant el confinament ens hem preocupat per la situació, perquè ens han deixat molt de banda en els temes que ens afectaven directament. Valorem els esforços dels mitjans de comunicació per fer-nos entendre el que passava, però ens hem avorrit molt. Al principi estàvem contents pensant que serien 2 setmanes a casa, però es va allargar molt i les fases de desconfinament no ens van agradar. Tot i així hem tingut temps amb la família. Per tot això demanem més empatia pels alumnes, més recursos i acompanyament per part del professorat. Que els mitjans de comunicació utilitzen llenguatges que puguem entendre els infants i adolescents. Més material sanitari per a qui faci falta. Que els adults tingueu més en compte el que necessitem. Més i millor vigilància del compliment de les normes Covid.